Hoy anima a hablar de una de las mayores troles, fake news, que digo en ara, que ha circulado durante años en muchísimas redacciones y también en xarxes sociales. Anima a hablar del cas Bar España. Bé, del fals cas Bar España. Porque hoy Carlos Fabra ha declarado como perjudicat en un jutjat de Castelló después que la justicia haya obert una investigación para saber cómo se ha airejat este asunto. Lo que quiero pedir es que Google borre absolutamente todas las referencias a este caso. ¿Y cómo le ha afectado personalmente este caso? Se puede imaginar, llevo 25 años aguantándolo. 25 años que un sinvergüenza se inventara una canallada como, como esta, que ha implicado a mucha gente indecente, normal, que no tiene nada que ver con toda esta historia. Y ens n'anem directamente a la redacción del diari Levante, porque allá ens espera la nuestra compañera, amiga, colaboradora de Punt Directe, la periodista Laura Ballester, que coneix bé el cas Bar España, porque durante un temps vas a estar preguntando en els xutxats per a saber si realmente existía ese procedimiento judicial, ¿no? Laura, bona vesprada. Hola, Juan, bona vesprada. Sí, la veritat és que fa temps, quan vaig començar a escriure de tribunals, una persona de la meva confiança i que era regidora em va parlar d'aquest tema i em va dir que sí, que existia una denúncia. Jo li vaig demanar aquesta denúncia, que per cert mai m'ha arribat, mai l'ha tinguda en les meues mans, mai. Però després també vaig fer la faena corresponent tant en la Fiscalia com en el Tribunal Superior de Justícia per a preguntar si alguna volta s'havien obert diligències. I quina era la resposta? S'havia fet alguna investigació. Que no, que mai s'ha investigat res sobre això, malgrat que tota la gent que intenta vendre't la cabra aquesta, el que diu és que sí. Que el que passa és que ahir també estan els fiscals i els jutges implicats, el qual sembla una bogeria. Laura, i quantes vegades t'han dit que per què els periodistes no entren a investigar el cas Bar España i quins interessos podrien tindre els periodistes per a no fer-ho? Quantes vegades t'ho han dit? Pues la veritat és que bastantes. Segura una dotzena de vegades, segurament, i la veritat és que en principi cap periodista té cap interès en amagar sobre això, i aquest tema. A més, hi ha una situació curiosa que jo no sé si tu l'has detectat, Juan, i és que quan algun personatge famós i se converteix en objectiu mediàtic, també acaba involucrat en el Bar cas España, sí. Perquè jo no havia escoltat mai, per exemple, que Eduardo Zaplana estiguera involucrat, i quan va votar o va eixir a la llum la seva detenció i després el sumari del cas Serial, me va arribar una notícia per una alerta de que Zaplana també estava suposadament afectat per el Bar España. Jo crec que aprofitaven els personatges famosos que eren per determinada qüestió, que no tenia res que veure amb el del Bar España, notícia, i el que aprofitaven era ixe tiró per a relacionar-lo amb un cas que és una gran mentira. Laura, avui ha declarat Carlos Fabra en un jutjat de Castelló com a perjudicat. Per aquest cas, crec que serà la primera vegada que va a un jutjat com a perjudicat i no com a imputat, però el jutjat ha oferit també accions judicials a altres destacats polítics valencians que sembla que també els van involucrar en aquest assumpte que s'ha demostrat i que, repetim i reiterem, és absolutament fals, no? Sí, és que en aquesta bogeria hi ha polítics de tota mena i condició, que bé que hagin sigut protagonistes per altres causes, algunes relacionades amb la corrupció, però en el sac este del Bar España s'han ficat a gent o a polítics d'esquerra i de dreta. Per lo vist ha oferit accions també a Francisco Camps, a Mònica Oltra,
en fi, hi ha tot tipus de polítics que, als quals s'ha fet al·lusió. A mi el que m'estranyava és que estagueren mencionant a tota aquesta gent de manera totalment impune a les xarxes socials, perquè tenen un compte de Twitter i diversos blogs i pàgines web, i el que m'estranyava era que no s'haguera actuat contra ells abans. La denúncia és de l'any 2016 i, per lo vist, ha tirat endavant per la denúncia d'una jutgessa a la qual s'al·ludia en aquestes informacions falses, perquè en aquest acte també acabaven involucrats jutges, fiscals, tots, els quals periodistes, noms i cognoms, la qual cosa... Sí. Laura Ballester, periodista del diari Levante, moltíssimes gràcies per estar un dia més amb nosaltres i demà t'esperem així en el plató. Fins demà, adeu. Adeu. Sembla que la justícia ha actuat tard, però que almenys actuarà, no?, contra els responsables. En l'any 2008 jo estava en Castelló, una delegació de Castelló Levante, i ja vam arribar i ja vam investigar si hi havia un mar Espanya en Castelló, si podia haver certa verosimilitud, i res de res. I bueno, és una teoria de la conspiració com la de la teoria de la conspiració de les xiquetes de casa, no? Que jo, en la presentació del llibre de Gerard Martí, algú del públic ens va referenciar a aquesta teoria i la del Bar Espanya. I jo, ens va tocar explicar allí que tot era fals i que l'actuació del jutjat i de la Guàrdia Civil... Però és increïble, com ha calat ese... Però és veritat, la paraula que ha utilitzat Laura, jo crec que és la precisa, la impunitat. És a dir, el senyor Fabra se queja i con motivo de que pones en Google su nombre i salen supuestos encuentros sexuales con menores que no existieron. Claro, con todo, no, la justicia demostra que ellos son delincuente fiscal, pero no... Lo mismo con no Paco Camps. Y, no, claro, efectivamente. Es decir, pero es que eso no se puede permitir. O sea, que uno escriba y cuente y publique lo que le dé la gana de otro con absoluta impunidad. Y en ese sentido, en las redes sociales, yo creo que la justicia se queda muy atrás de cómo funciona, de la velocidad que lleva la sociedad. No es que estiga darrere. Jo crec que tot canvi i la utilització de les xarxes socials ho és també, implica una evolució, implica que la societat prenga consciència també de que no tot el que apareix en internet és veritat, i fins que arriba a una llei que pot aplicar-se finalment pels tribunals, passa molt de temps, però no se les passa en això, passa en molts temes, no? Que l'evolució de la societat va per una banda i els tribunals... Però atenció, Alicia, perquè Carlos Fabra no sols ha parlat avui en la Porta de Jutges de Castelló del cas Bar Espanya, del fals cas Bar Espanya, també ha parlat del Partit Popular. Yo no diría que ha sido un batagazo, digo que ha sido una división y fragmentación del voto en el centro-derecha. Y yo creo que el